així que... Bé, bona tarda, benvinguts al Museu d'Arqueologia, una tarda més. Soc l'Agnès Lupion, disculpo avui el director, que arribarà una mica més tard, no podia ser-hi, i em toca a mi presentar. Jo soc la coordinadora d'activitats i avui presento a la Natàlia Moragas. Ella és professora de la Universitat de Barcelona i ella ve a presentar el seu projecte, que conjuntament amb la doctora Victòria Solanilla, la qual disculpem avui, tampoc pot ser aquí, un projecte situat a Mèxic, a Teotihuacán, i és el penúltim dels projectes que presentarà aquest cicle, així que moltes gràcies per ser aquí, Natàlia, i espero que passeu una bona vetllada. Hola, gràcies. Bona tarda a tothom, moltíssimes gràcies per estar aquí. I bé, quan fa uns quants mesos que m'han comentat de que aquí al museu teníem previst realitzar aquestes trobades per parlar d'aquests projectes que anomenen les missions, no? Anar a l'exterior, doncs em va fer molta il·lusió, perquè a part de ser un projecte de recerca arqueològica com il fos, també va ser tota una experiència, tant personal per mi com sinó també per al grup d'estudiants tant de la Universitat Autònoma de Barcelona com en aquell moment de la Universitat Autònoma de l'Estado de Hidalgo. Perquè per aquestes dates estarem parlant, les diapositives són una mica antiguetes perquè corresponen a aquell moment que vam fer el projecte, l'any 2006, 2007, 2008, corresponen just en el moment quan jo era la contrapart mexicana, perquè per aquelles dades jo era professora en l'àrea de Història i Antropologia en l'Institut de Ciències Socials i Humanitats de la Universitat Nacional Autònoma de l'Estado de Hidalgo, una universitat a uns 40 quilòmetres de la zona arqueològica de Teotihuacán. Pues la vida dona voltes i el 2008 em van fer una proposta deshonesta a la Universitat de Barcelona, vaig concursar i a partir d'aquí vaig deixar de ser la contrapart mexicana per tornar a ser la part catalana dintre d'aquest tipus de projectes, no? Llavors, jo presentaré una mica donar a conèixer Teotihuacán, una mica les quatre idees bàsiques del que vam voler fer i intentaré jugar una mica el que és el context més acadèmic i de les qüestions no tan acadèmiques, però que jo crec que hem de reflexionar alhora quan presentem els projectes de recerca i sobretot el dia a dia. Aleshores, bé, caminant pels carrers de la Ventilla, situem una mica general aquest concepte de Mesoamèrica, que és una definició cultural, no tant territorial ni cronològica, però sobretot cultural, que en els anys 40 un investigador nord-americà, Paul Kirchhoff, va utilitzar per definir una sèrie de pobles que comparteixen una sèrie de trets comuns. És una definició que està molt discutida, però que està assumida per l'arqueologia mundial, perquè sobretot amb el nom de Mesoamèrica va donar identitat a l'acadèmia, identitat als arqueòlegs i aquests historiadors de l'antiguitat que no tenien un nom per fer aixoplugar-se a tots aquells que treballaven en aquesta àrea, que més o menys correspon, a part del sud dels Estats Units, tot el que és Mèxic, Guatemala, Belize, El Salvador, trossets del Salvador, trossets d'Honduras i de més. Són fronteres flonges en termes cronològics i també en termes del coneixement. Si busquen mapes o planells o inclús fan una búsqueda Mesoamèrica en Google, veuran que, per exemple, n'hi ha zones que no apareixen en aquells mapes, però que sí que apareixen aquí, perquè es van constituint com cultures a mesura que anem avançant en les recerques. A veure, aquí. Aquest és un cronograma de Mesoamèrica. Nosaltres estarem treballant... Espera, millor boca aquí. Aquí es veu millor, sí. Nosaltres, la cultura teotihuacana és una cultura de l'altiplà central, del centre de Mèxic, que correspon a el que s'anomena el període clàssic. Si agafen llibres sempre diuen la meravellosa ciutat del període clàssic. És una mica mentida, perquè en el fons Teotihuacán comença a finals del preclàssic superior i defineix el període clàssic pel centre de Mèxic, per la zona de l'altiplà central.
Si agafen altres llibres a Mesoamèrica amb un àmbit més ampli, trobaran que cronològicament es va una mica més enrere, perquè pel centre de Mèxic, Teotihuacan, podríem dir que és igual al període clàssic, però si obrim a l'escenari tindríem que incorporar la cultura maia, tindríem que incorporar altres cultures, i l'element que defineix el final del període clàssic és aquest fenomen del col·lapse, que seria un tema d'altres conferències. A Teotihuacan succeeix entre els 550 i 650 després de Crist, i en el món maia a partir del 800-850 després de Crist. Què és Teotihuacan? Sobretot és una gran ciutat. És una gran ciutat multicultural, multiètnica, de gran tamany, i ho anirem veient, i sobretot és la expressió arquitectònica del poderío d'una cultura que basa la seva identitat en ser profundament urbanites. Com totes aquestes grans cultures, tindrà una àrea d'influència, tindrà una àrea d'expansió, i trobarem assentaments d'influència teotihuacana o construït pels teotihuacans sobre tot el territori del centre de Mèxic, de l'altiplà central, i tindrem influències teotihuacanes, inclús la presència de teotihuacans en zones tan allunyades com a la península del Yucatán amb la zona maia. Com per exemple en els assentaments de Caminal Huyú, aquí a Guatemala, al Tunjà, a Cancé, Becán, Tikal, però com poden veure per aquí tot el puntial, la gran zona d'influència de poderío dels teotihuacans serà doncs tota la zona de l'altiplano central. El que corresponen avui en dia a l'estat de Mèxic, a la part de l'estat d'Hidalgo, per l'estat de Puebla, de Tlaxcala, una mica de Querétaro, una miqueta de Guerrero, relacions profundes amb el centre, amb la costa del Golfo, etc. I aquí comencem amb les fotos per anar situant-nos en el territori, no? Tot el que veuen, tota aquesta imatge, i encara ens faltaria, tindríem que fer la fotografia amb un enfoque molt més ampli, és ciutat. I quan em refereixo a ciutat és continuum urbano. És cases, carrers, places, temples, piramidetes, cases, carrers, temples, piramidetes. Estem parlant d'un continuum urbano de 22 quilòmetres quadrats, amb una gran avinguda que... heu anat a Teotihuacan? Bueno, doncs allò que visiten de turisme és 6 hectàrees, o sigui, el que visitem a la zona arqueològica quan passarem són 6 hectàrees de 22 quilòmetres quadrats. L'avinguda aquella a les Calzados Muertos que dius tira per arriba que vull per les piràmides, allò som aproximadament uns 2,5 quilòmetres. Darrere seu a l'esquena encara ens falten quasi bé 3 més. La Calzada de los Muertos és una gran avinguda de 5 quilòmetres de distància, que a través o defineix l'eix principal de l'urbanisme en eix nord-sud. O sigui, la ciutat és enorme. Població, aquí podem jugar els números. Alguns parlen de 200.000 habitants, un altre de 100.000. Jo crec que la ràtio entre mig és la més correcta, uns 125.000 habitants. Quin tipus de població? No sabem qui són, no sabem el seu origen. És una ciutat ex novo. No és allò que dius, no, és que hi ha un poblatge que va creixent, que tenim un fenomen de jerarquització local, inputs, comarcals... No, no, no. No tenim evidències, no sabem quasi bé res de les fases anteriors a Teotihuacan en aquesta vall, i a més, quan els tios arriben i construeixen, ho tenen claríssim. Tenen claríssim el disseny de la ciutat, tenen claríssim el corpus urbanístic, tenen claríssim què volen crear. Volen crear realment una ciutat sagrada, un projecte cultural, si volem dir-ho, basat en la idea de la ciutat. A partir d'aquí, sota aquest eix, es comença a desenvolupar, el que diem, en un procés de 200-300 anys, una continuïtat de l'urbano, com si fos una Roma prehispànica. Si tenim la idea de dir, bueno, allò que és l'essència de l'urbanisme del món antiu, i la idea i el concepte de ciutat, i per Mediterrani podríem dir Roma, per Mesoamèrica podríem dir Teotihuacan. Col·legues maiistes que treballen en ciutats tan importants com Tikal, quan han arribat a Teotihuacan a col·laborar en un projecte, normalment diuen, i ojo, Tikal, coi, Tikal és Tikal, vull dir, és una de les grans ciutats del passat, diuen, és que Tikal és petita,
també és un altre tipus d'urbanisme, però el que caracteritza sobretot el Teotihuacán és això, no? És aquesta continuïtat urbanística, aquesta densitat de la població, és que allò que no deixen espai no construït. Bueno, la piràmide de la Lluna, jo per anar-nos situant en la imatge, jo no sé si es veuen bé, però bueno, aquest turonet d'aquí, tots aquests turonets que es veuen aquí no són turonets, són construccions per excavar, en el mateix moment que veuríem aquí, i tot aquest fons que es veu aquí, tot això és ciutat, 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 ciutat. I ens ho inventes? No, però tenim el recorregut de superfície, un plano que veurem després, el plano de Milón. Que més coses podríem parlar de Teotihuacán, doncs insisteixo, fins al fons d'aquestes muntanyes que veuen al fons, allà arriba la Calzada de los Muertos. Aquesta Calzada de los Muertos, que és una gran avinguda cerimonial, que no hem trobat cap muerto, no n'hi ha cap mort allà, sinó que Teotihuacán, Piràmide del Sol, Piràmide de la Lluna, Calzada de los Muertos, són noms que els asteques, els mexiques, donaran a una ciutat que està no abandonada, perquè mai s'abandona, però que ja ha perdut tota la seva importància a nivell regional, que no és una, hi ha una ciutat o la resta és una ciutat ja secundària o terciària dintre de la geopolítica del món mesoamericà a partir del en el moment que els mexiques estan convertint-se en els amos i senyors de tot el territori mesoamericà. No? Llavors els asteques faran un fenomen que potser també ens recordarà del vell món, que és que es reinventen la història. Ara som els amos i senyores, ens ho creiem, som el poble triat per al nostre Déu Huitzilopochtli, li hem demostrat al nostre Déu que nosaltres tenim el valor necessari per ser honrats en crear la ciutat de México Tenochtitlan, a la sud del Vall de Mèxic, incorporem ciutats del passat en la nostra ideologia, entre la nostra història oficial, i decidim que aquest lloc de piràmides, que no sabem com es diuen, se diran Teotihuacán, el lloc on els déus es van reunir per crear el món. Si busquen per internet Leyenda del Quinto Sol, trobaran tota la història, però bàsicament hem d'entendre això, la piràmide del Sol és un concepte asteca, la piràmide de la Lluna és un concepte asteca, la Calzada de los Muertos és un concepte asteca i el repte en arqueologia és veure com els teotihuacans realment reconeixien les seves piràmides. Bé, una imatge de la Calzada de los Muertos. Si van arribar els que han visitat Teotihuacán, segurament van entrar per la Puerta 1, és la porta d'entrada, allò no es paguen els tíquets, arribes a baix i al fons veus les piràmides. Bueno, allí arriben i estan normalment a 2.200 metres sobre el nivell del mar. Quan arriben a la base de la piràmide de la Lluna, la del fondo, estan a 2.400 metres. En aquell tros, que bàsicament no arriba a 2 quilòmetres, que recorrem quan pugem per la Calzada de los Muertos, salven un desnivell de 200 metres. Per sota d'aquella Calzada de los Muertos, la que estan veient aquí, hi ha tot un sistema de drenatges i escorrenties d'aigua que fa que la ciutat estigui perfectament drenada des d'època prehispànica. De fet, fins a l'any 95 s'inundava el poble de San Juan Teotihuacán mentre la zona arqueològica estava perfectament neta. Si mantenim els drenatges nets quan estem excavant, no tenim cap problema a la nostra excavació, perquè tota la ciutat està dissenyada perquè tota l'aigua sigui recollida en pous o sigui portada als rius o als drenatges o a les rieres que envolten la ciutat. És a dir, per això dic, és el concepte de l'urbano més enllà de fer cases grans, sinó el disseny de lo que seria l'obra pública, que és el que defineix una organització de l'urbano, més enllà de ser senyor de la teva casa. Bueno, aquesta sempre m'agrada, està treta de l'internet, no? Una mica la imatge de la volumetria de la piràmide, aquesta és la piràmide del Sol, té una base de 220 metres de base per costat, perquè recordo malament són uns 60 i pico metres alt, posa del sol, però sabem que no està dedicada al sol, possiblement està dedicada, bueno, sabem que està dedicada més a cultes vinculats amb l'aigua i la fertilitat, i en algun moment també va ser dedicada al foc.
La ciutat que veiem amb les fotos, la ciutat que veiem en els reportatges, la ciutat que ens han deixat els arqueòlegs, és les últimes fases de la cultura teotihuacana. D'entendre que per sota d'aquesta ciutat que veiem hi ha una altra ciutat i que els edificis, com avui en dia, canvien al llarg del temps. Canvia la decoració, canvia les advocacions i que hem d'entendre una ciutat dinàmica, una ciutat que canvia, una ciutat que està sotmesa també als propis conflictes polítics i ideològics de les èlits que governen la ciutat. Bé, els teotihuacans no sabem de d'on venen. Tenim idees, segurament hi ha un substracte molt important de les poblacions del centre de Mèxic, està vinculada a les erupcions dels volcans, del Popocatépetl i del Xitle. No són fenòmens pompeianos en el sentit de que hi ha erupcions i tothom surt corrents i se'n van afundar a Teotihuacán perquè s'il·lumina i ho fan, sinó possiblement és un procés llarg en el temps, però que en un moment donat té una plasmació molt ràpida en la ciutat de Teotihuacán. És un poble que són grans constructors, grans treballadors de la pedra, de la lapidària, recordem que no n'hi ha orfebreria, tampoc la necessiten, és els valors culturals que li donen és el treball a la pedra, que tenen contactes amb moltes regions de tota Mesoamèrica, i que, per exemple, la ceràmica a nivell de qualitat no podem allò de dir cap meravella, però en canvi quan la utilitzen per fer suport, per pintar-la i decorar-la, són unes peces exquisides. Una de les figuretes trobades a l'interior de la piràmide de la Lluna, pel xisme li diem el Chucky, tot era el seu mote, però me la van trobar, aquí ja està restaurada. Els llavis són de conxa, part de la decoració dels ulls són de conxa i els llavis són d'aquesta conxa de l'Espondylus, que també és molt conegut en la zona andina, a les costes d'Equador. Bé, el que comentàvem, no? Aquesta típica imatge que els hi poso a vegades en examen a estudiants que he tingut en arqueologia, per allò dic, apa, fes-me quina és l'escala més antiga, no? Mira, no així, però perquè veien una mica les superposicions, això és la realitat que ens trobem a excavar. La part bona que tenim d'excavar Teotihuacán és que són bastant quadriculats, els teotihuacans, són bastant geomètrics, és a dir, el que tinc en un lado normalment ho trobo a una altra banda, i que tenim uns murs enormes. I que a més, com els romans, amb el seu apuscaementici, on els teotihuacans tenen una mena de concreto teotihuacano, com diem allà, jo sempre dic d'opus teotihuacano, que fa que sigui relativament fàcil excavar, però molt difícil d'interpretar. Perquè els teotihuacans abans no tenen escriptura i tenen també una manera molt particular de representar-se ells mateixos. I això ja ho anirem veient. I aquí ho tenim. Els teotihuacans no representen individualitats. És a dir, quan representen el poder, i sobretot la pintura mural, que és una de les característiques de les construccions de les elites, que fan de la pintura mural un element de la seva cultura material del poder, quan es representen, representen idees i representen conceptes, però no representen a personatges individuals. Cosa que els seus contemporanis maies, en el mateix moment, fan justament tot el contrari. Un maia fa una cosa normal dintre de la nostra lògica. En el moment que estan fent aquestes pintures, tenim a la zona maia, a Tikal, a Calakmul, a Palenque, artesans que estan construint grans esteles de pedra on hi han representats els seus reis i posen, el senyor Pluma Verde, hijo de Pluma Amarilla, nieto de Pluma Azul, es va casar amb la senyora Ojos de Jade, van tindre un fill que es deia tal i en aquell dia van conquerir la ciutat de tal. Història política, i a lo millor mienten más que hablan, perquè a vegades també passa, però almenys és una història política. Els teotihuacans, en més de 500 anys de la seva història, hem sigut incapaços de trobar individualitats. Quan representen el poder en la seva pintura i amb les figuretes
amb l'escultura monumental o l'escultura, sempre som elements de poder o elements simbòlics. El jaguar, la serp emplomallada, les aus, la idea de la muntanya que treu aigua. Els mesoamericans creien que les muntanyes, los cerros de agua, les muntanyes recollien l'aigua de la pluja i l'escopien. Què són les cascades si no aigua que escopeix una muntanya? Què és una cova si no és la boca d'una muntanya? La cova entres a l'inframont. Hi ha animals que entren a l'inframont. Als jaguars els agrada anar a la foscor. Els jaguars surten per la nit. O sigui, totes aquestes idees del món natural ho transformen en elements cosmològics. I ho representen. Quan representen figures antropomorfes, és a dir, aquests membres de l'elit, i sabem que és de l'elit perquè van vestides per un carnaval, van vestits amb els seus tocados, amb la seva roba, porten sandàlies, que és símbol de riquesa, se'ls representa de manera anònima per la seva funció. Lo important no és Natàlia Moragues, lo important és Natàlia Moragues vestida de professora. I com sóc professora portaré determinada vestimenta. Però no és important l'individu Natàlia, sinó la funció que té com professora. I aquesta imatge, jo vestida con el birrete de doctora, aquestes vestimentes de poder, estaré repetida en aquesta habitació, la meva cara i la meva foto així, així encara de estoy dando classes, sóc una persona sèria, vestida amb el birrete de doctor, amb el color blau que caracteritza els humanitats, la meva cara fent estoy dando classe, estarà repetida 50 vegades en aquesta habitació. Però no tindrem cap element que digui que es diu Natàlia Moragues, simplement direm és una professora d'humanitats que és doctora perquè porta el birret de doctora que sabem i porta color blau que és el que porta les humanitats. I està en postura de estoy donant una lliçó. Pues exactament això és el que ens passa amb els teotihuacans. No? Quan es representen ells, es representen fent èmfasis amb la seva funció, però no amb l'individu que ocupa aquesta funció. Llavors, si tenim un personatge que porta un tocado, en aquest cas és de cipatli, de cocodril, un cocodril simbòlic, que de les seves mans porta una mena de bosseta, aquí, que de les seues altres mans surten coses bones, s'està regant, està beneint la terra, com un mossèn que anés fent amb l'hisop o la benedicció, no? I que de la seva boca surt la vírgula de la paraula, que a més com té flors i té elements és que està cantant, és a dir, és el senyor de la élite teotihuacana que està salmodiando, que està cantant, que està beneint la terra, que està demostrant que és capaç de fertilitzar la terra i això és bo. I és bo per ell, òbviament, per la seva classe, però sobretot per la ciutat. Ara, qui és aquest tipus? No ho sabem. I vas a una altra habitació d'un altre conjunt i et trobes un altre tipus igual, vestit amb elements molt semblants, i aquest senyor d'aquí és exactament igual aquí i és exactament igual allà. Un altre, no? Aquesta és una figura d'un conjunt que es diu Tepantitra, està en una habitació i aquest mateix personatge igual el tenim repetit, decorant l'habitació i està fent exactament el mateix. Estic salmodiant, estic cantant, estic lluant, estic donant benedicions, de la una mà porto aquest cistellet, que és la bosseta de copal, el copal és un incienso, i a més de les meves mans surten coses bones, gotes d'aigua, aigua que surten pues, això, representacions de flots de blat de moro, representacions de semilles, representacions de tot allò que vol fertilitzar la terra. Per què? Perquè evidentment són societats agrícoles i la terra és el que mana i tindrà blat de moro, carbassa i tots els elements és bàsic per sostenir una de les grans ciutats de Mesoamèrica. Parlàvem que és una ciutat viva, com no tenim història política, no tenim escriptura, doncs tenim arqueologia pura i dura. I llavors tornem a lo mateix. Imaginin estudiar la ciutat de Roma sense tindre cap mena d'informació, ni d'epigrafia romana, ni de numismàtica romana, ni de text, ni de Cicerón, ni de Tito Livio, ni de Julio César, ni de nada.
pura i simple arqueologia i que a més en les representacions del poder tinguéssim un Augusto, que no sabem què es diu Augusto, el mateix tipus, gens amb el ditet aixecat amunt, repartit durant 400-500 anys de la història d'aquesta cultura. Arqueologia pura i dura. Con lo cual es divertit i a vegades una mica desesperat. Coses divertides que trobem, perquè veiem que són capquadrats els teotihuacans. Aquest és un conjunto, el conjunto Plaza Oeste, si es fixen a sota, tenim una de les estructures decorades amb caps de serp emplomallada, la serpiente emplomada. Sabem perquè té aquesta llengua bífida i facin un acte de fe amb la iconografia mesoamericana, és una serp emplomallada. En un moment donat, els mateixos teotihuacans trenquen tot aquest conjunt, l'arrasen, el cobreixen i a sobre construeixen un conjunt arquitectònic exactament igual, amb una diferència. En lloc d'estar decorat en caps de serp emplomallada, està decorat en caps de jaguar. Vamos, han arrasat tot el conjunto i en vez de ser del Barça, són del Madrid. Però han fet el mateix estadi de futbol, exactament igual, amb les mateixes cadires, els mateixos vestuaris, exactament igual. L'únic que fan és canviar el símbol. Però és necessari arrasar-ho, és necessari fer una damnatio memoria. Això són els únics elements, moltes altres coses, però seria tema una altra conferència, són aquests elements que tenim per jugar per entendre la cultura teotihuacana. Bé, però vagin veient, d'aquesta damnatio memoria, el templo de la serp emplomallada, el templo viejo de la serpiente emplomada, que en un moment donat totes les decoracions de caps de serp emplomallada són trets, tirats, trencats, matats, destrossats les cultures i construeixen un edifici sosu, sense decoració, sense cap element que diguis per tapar la façana principal de l'edifici. Així són. Bueno, fa el temple de la serpa emplomallada, els enterraments que n'hi ha a dintre, els teotihuacans, com 9 de cada 10 cultures mesoamericanes, practicant el sacrifici humà. En el cas del temple de la serpa emplomallada, sabem que n'hi ha quasi, crec que la primera excavació van treure uns 186 enterraments d'homes i dones sacrificats a la construcció de la piràmide. I bueno, aquest és el planell de René Milon dels anys 60, en què un grup d'investigadors nord-americans es van dedicar a patejar literalment tota la vall de Teotihuacán i van crear aquest mapa que cada quadradet són 500 per 500 metres. Està perfectament tota la vall de Teotihuacán recorreguda, feta amb planimetria i fotografia i quadriculada en quadrícules de 500 per 500 metres. De tal manera que quan anem a excavar i seleccionem una àrea, agafem la quadrícula de 500 per 500 que ens pertoca i a partir d'aquí comencem a quadricular i a partir d'aquí muntem això, la quadrícula d'excavació i comencem el projecte. Un dels temes interessants, i ja arribarem ara a l'excavació de la Ventilla, és que en un moment donat, els teotihuacanos, clar, ells tenen un procés d'urbanització molt constant. És una ocupació constant del territori, de la vall de Teotihuacán, i també n'hi ha un procés d'enfortiment d'això de l'urbano. No? I acaben vivint amb una cosa que jo sempre quan estic aquí a Barcelona dic que és el pla, és l'eixample Teotihuacán. No? Acaben vivint amb aquestes quadrícules que a vegades són bastant quadriculades, en el sentit que són bastant homogènies, hi ha unes que són de 60 per 60 o de 80 per 80. Són 80,5 amb 80,2, o sigui, no ens barallarem per això, però 60 per 60, 80 per 80. Ah, a veure, no sé si el veuen, ara em giro. Veuen el senyor? Però tinc una idea de la dinàmica, és un dels custodis d'aquesta zona, i el recorregut, ara us faré una mica la idea, entres per on s'entraria, el pati central, perquè veiem que n'hi ha un control de tota la mobilitat de la ciutat. Aquí està l'entrada, un pòrtic, plaça central, un temple, dos temples, tres temples, i a partir d'aquí totes habitacions.
per on entres has de sortir, no pots sortir per una altra banda. Ens hem d'imaginar que aquests murs, que no m'ho gira perquè si no no em sentiran, aquests murs són murs en talut simples, sense finestres. L'única llum que entra és per la que donen aquests patis. Si sortim per aquest carrer, girem, aquí tenim una altra entrada en un altre conjunt que està per excavar. En algun moment, com els anuncis, no ve de cada dia teotihuacanos vivien en aquest tipus de conjunts. Una ciutat completament tancada en si mateixa. Com una vegada em va dir un alumne a classe, i diu, professora, diu, són moltes ciutats dintre d'una mateixa ciutat. I vaig pensar, això és un tema bonic per un article. Perquè en el fons és això, són moltes petites ciutats dintre de la mateixa ciutat. I un d'aquests conjunts és la Ventilla. La Ventilla que es troba aquí, aquest és el temple, aquí és... Aquí és per on entren, si han vingut per a turistiar a la zona, justament aquí, aquí està el bar Les Piràmides, no sé si us han portat, i a partir d'aquí normalment comences a pujar i entra la visita. Aquí està el riu San Juan, que és una riera artificial dels teotihuacans, és una riera que arriba a un punt, ells excaven, fan girar tota l'aigua, fa un eix de 90 metres, ai, 90 metres, de 90 graus, i fan que aquesta riera entri per la ciutat, perquè així tenen aigua, és un element simbòlic, són serps d'aigua, és la idea de la fertilitat d'aquests rius d'aigua, i és un tema pràctic, tens aigua, punto. ¿Pa qué la vamos a buscar si no os la podemos traer? Llavors ho fan, canvien el cauce, de la riera natural, la fan girar i la fan portar a una altra riera, de tal manera que tampoc tenen problemes. És una zona... Doncs aquesta és, això va començar per una urgència, ja, l'any 92. De fet, jo vaig arribar allà l'any 92 per anar a quedar-me dos mesos i em vaig quedar tres anys, coses que passen en la vida. I bueno, comencem a donar-li quatre imatges de lo que va ser l'excavació de la Ventilla. Va començar, doncs, això. Són aquests quadrants, van descobrir a l'equip, jo en aquell moment vaig incorporar com a joven promesa, que ja parlarem d'ells, però que vegin que és una mica l'excavació en un moment d'aquestes quadrícules urbanes, cada una amb una funció diferenciada que van constituint aquest... corpus urbà, aquestes dinàmiques urbanes en aquest nivell. I així ens van començar. Teòricament no n'hi havia res. Perquè el mapa de René Milon deia que no n'hi havia res. Llavors, com no n'hi havia res, era una mica raro que no hi hagués res, però com no van trobar res, van dir, pues no hay nada, i va otorgar a l'Institut Nacional d'Antropologia i Història, per un terreny privat, pues permís per construir... que volien construir una sèrie de serveis, de tendes pel turisme, s'havia parlat fins i tot un helipuerto, bueno, d'aquelles coses pel turisme internacional, i bueno, van anar els arqueòlegs a fer el salvamento, com diuen allà, i bueno, la primera picada, ja van dir, bueno, la que se nos ha liado. El projecte Porta Oberta és de fa 25 anys, petit detall. Són 60.000 metres quadrats, el que considerem part d'un acrobarri de la Ventilla. I aquí ho veiem, aquesta és de les primeres diapositives, això deu ser l'any 93, tirant al 94, i ja veiem, començaven amb pous de sondeig perquè no tenia res. Metodològicament els mexicans utilitzen molt la tècnica de pous de sondeig i ja comencen a veure les escales, els patis i el lío que empezó a salir. Bueno, una miqueta uns anys després, això estem parlant del 94, des d'un globus, no hi havia drones, llavors és el sistema globo, no? Per això surt una mica torçada, perquè a més era globo, o sigui, un aerostàtico i la càmera i un intentant que funcionés, que veia una mica ja el que és el tamany. Carrers, l'excavació de carrers. No? Aquesta escala és el que dèiem, la part de l'accés a un dels conjunts, els que fan els teotihuacans, aprofiten les construccions per reaprofitar-les per construir a sobre. Llavors, quan volen canviar, per lo que sea,
porque cambia el ciclo cósmico, porque cambia el señor del linaje, porque la tercera dona del señor del linaje diu, tu em fas obres perquè jo quiero mi cuarto mejor. Pel que sigui, no ens ho escriuen, no ho sabem, el que fan és destrossar parcialment, utilitzar l'enderroc per fer una base i construir a sobre. Llavors, que nosaltres quan es acabem anem traient les fases d'aquesta manera. Tal manera, aquestes pedres que estan aquí segurament corresponien a part dels murs que han estat enderrocats i que conformen la base del següent nivell constructiu. I el carrer una vegada net. Has de parlar carrer, has de parlar en carrers. Aquest mur exterior és aquest mur entelut, completament llis, i aquesta escaleta seria la mateixa escala d'accés que hem vist amb l'altra imatge, que correspon a un conjunt semblant, i a partir d'aquí es desenvolupen una sèrie d'habitacions acord a la funció d'aquest quadrant, d'aquest conjunt. L'interessant de la Ventilla és que és dels pocs llocs a Teotihuacán d'on, després d'un procés llarg, complicat i de més, l'INAH va poder comprar-li els terrenys a aquest senyor, perquè el senyor tenia un problema, però l'INAH també tenia un problema gros, i tenim un camp d'experimentació arqueològica de 60.000 metres quadrats per excavar, dels quals estan oberts, que no excavats totalment, actualment uns 15.000 metres quadrats. En aquests 25 anys, amb circumstàncies econòmiques diverses, com sol passar amb arqueologia. No? Què tenim a la Ventilla? Bueno, la Ventilla és interessant d'això, perquè aquest quadradet que veien en aquella primera imatge, clar, normalment només podem excavar un d'aquests quadrats, però que la possibilitat de tindre aquest terreny tan gran ens permet intentar entendre quants quadradets n'hi ha, per dir d'alguna manera, quantes mansanes, si volem agafar un terme més així nostre per entendre'ns, i quina és la interrelació entre ells. És a dir, tenim mansanes, blocs de rics, de pobres, amb funcionaments més econòmics, funcionaments més rituals, més domèstics. Llavors, el repte en aquests darrers 25 anys, amb interrupcions, amb problemes polítics, econòmics, com sol passar en tots els llocs, en èpoques més profitoses, en èpoques menys, és que tenim, insisteixo, la possibilitat d'excavar i conèixer quants quadradets d'aquests es necessiten per constituir una dinàmica de barri. Un, sabem que és religiós, bueno, com fem en arqueologia, político-administratiu o religioso. Que bàsicament vol dir que no tenim gaire idea què és, però queda molt bé dir-ho així. Si tenim clar que n'hi ha elements rituals, tenim temples, polítics, perquè com no tenim textos, però allà no es viu, però són edificis vinculats a lo administratiu, i com és de rics, i religió i política van juntets en el món antic, doncs político-administratiu o ritual. Al costat tenim un altre d'aquests quadrants que sembla que té una funció eminentment política. Semblaria com fos una casa de senyors amb un espai molt dedicat a l'acció política del senyor d'aquest linatge de la Ventilla. Uns dels altres conjunts sabem que són d'artesans, entre altres coses perquè tenim un munt de lapidària, de treball de lapidària, tenim tota la seqüència de treball sobretot de conxa, d'agulles i de pedra verda. I a més sabem que és espais on vivien gent dedicada a la producció d'aquests elements, que a més vivien i es morien i els enterraven allà. En la zona noble no tenim enterraments, algun, però molt escàs i dubtós. Que més que un enterrament potser que sigui una ofrena de consagració, per exemple, a un altar. Però, en canvi, la zona dels treballadors, per dir-ho d'alguna manera, sí que tenim enterraments. S'han excavat més de 183, em sembla que els tenien. En tot el conjunt de la Ventilla ja anem pels 500. Però en aquest conjunt en concret, 183. A la primera temporada d'excavacions. Llavors, a partir d'aquí, en una altra zona han començat a descobrir una àrea que sembla domèstica. Domèstica què vol dir? Que sembla que sigui la zona de les cuines, que sembla que sigui la zona d'emmagatzematge. A més tenim un pou d'aigua, pou d'aigua de 13 metres de profunditat, absolutament colmatat i reomplert
amb tota una sèrie d'elements que quan tanquen el pou el converteixen en un espai per sacralitzar-lo. Tenim materials de peixos d'aigua dolça, peixos d'aigua salada, els llacs de Mèxic són salobres, n'hi ha d'aigua dolça, d'aigua salada, tenim pedra verda, tenim tota una sèrie. És a dir, quan ja té perd la seva funcionalitat d'aigua per beure, decideixen convertir-lo en un pou ritual. I d'aquesta manera comencem a ajuntar. No? Aquest és un d'aquests conjunts de político-administratiu o ritual. Són fotos de les antigues, tenim aquests cercles, s'anomenen xalxihuites, representen la pedra verda. La pedra verda està vinculat a la fertilitat, al jade. No es veu gaire bé, però això d'aquí, veuen que és com un, sembla com una creu gamada? Vale. És la representació simbòlica d'un corazón cortado en secció con unas gotas de sangre que implica sacrificio. És arqueologia gore, són així els mesoamericans, no? És allò, sang, fetge, pues, literalment. Clar, dius, coi, qui era feia el sacrifici? Doncs pues no ho sabem, però n'hi ha la idea de sacrifici. Bé, el que comentaven, aquí tenim els conjunts excavats en els anys 90, 94, 95, tenim el Frente 1, ara li donem el conjunt de tres templos, que queda una mica més elegant, el patio de los glifos, el conjunt dels artesans, un altre conjunt d'èlit que ha quedat per mig excavar i aquesta part d'aquí, que era l'àrea que van començar a excavar el 2007, sembla que està vinculada a aquelles persones que vivien allà i que estaven vinculades a les activitats de cuina per donar de menjar segurament els senyors que tenien a la ventilla. Què és el que ens vam plantejar nosaltres? Bueno, el que vam plantejar nosaltres, pues, hi ha una part acadèmica, no? Que és profunditzar en el conocimiento del barri urbano de la ventilla, però bé, aquelles coses que posem en els projectes, però que en el fons va ser molt més simple. La doctora Victòria Solanilla, jo vivia en aquell moment a Mèxic, era professora a Mèxic, excavava la ventilla, col·laborava amb els col·legues mexicans, i em diu, Natàlia, que han sortit uns fons de la Generalitat d'un programa que es diu Escava. Dic, ah, dic, guai. Diu, per excavacions catalanes a l'estranger. Vaig dir, coi, això som nosaltres. I diu, que podem fer alguna cosa? Dic, coi, sí, tant. Què? Dic, no ho sé, però alguna cosa farem. Vull dir, per acadèmiques, que potser no n'hi ha que dir-ho, però després n'hi ha les parts no acadèmiques. No? I dic, ah, pues sí que, dic, Teotihuacan. Diu, per què? Dic, primer és el millor. I segon, si he de portar canalla d'Europa, d'aquest cas de Catalunya, de Barcelona, a 11.000 quilòmetres, a un lloc que no s'hi passi res. I a tot cas, a 200 metres tinc la Creu Roja, con un helicopuerto. És coses tontes, però que a vegades n'hi ha que pensar-les. Dic, és un lloc que a més puc tindre canalla, estem parlant de, en aquell moment, una 8, 9, 10 estudiants jovenets, o sigui, 20, 21 anys, molts d'ells era la primera vegada que cruzaven el charco, i pensava, Santa Madre de Dios, que ahí me lo suelten, i que a més jo volia, perquè a més era la meva funció, considerava així, que estiguessin amb 8, 9, 10 estudiants mexicans. Que allò va ser, bueno, tota una experiència antropològica cultural, d'alguna manera. Perquè aquesta és l'altra part que no s'explica dels projectes, no? I jo crec que és la part que, aquí ja trec la part, diguéssim, d'arqueòloga pura i dura, em poso en la part de professora i de voler fer alguna cosa més que ensenyar-li cultura teotihuacana o cultura prehispànica, sinó que la universitat també sigui una experiència de vida. I que, com ara diem en el Plan Bolònia, no? Los empodere, contribueixi, però tu creus. I això, a part de les aules, es fa fora de les aules. No? Llavors ja va ser molt interessant perquè tenia canalla catalana de Barcelona, en aquest cas de l'Autònoma, i tenia estudiants meus mexicans a l'Autònoma d'Hidalgo. Mateixa edat, mateixos interessos, mateix coneixement, o sigui, estatus social, per dir-ho d'alguna manera, però dos mons absolutament diferents. Llavors va ser un procés de descoberta mútua, tant pels estudiants catalans, de conèixer una realitat molt a fora del seu entorn, com pels meus estudiants mexicans, de conèixer una altra realitat molt diferent del seu entorn. Però una cosa és el que digui la profe, perquè la profe no deixa ser la profe. I tots es pots estar explicant i posant exemple, i van, sí. I dius, vale, aquests m'estan posant la mateixa cara que jo li poso a ma mare quan m'explica alguna cosa, i dius, sí, mama, no, mama, sí, mama, dius, sí, ja estic a l'edat. Però clar, quan els poses allò i tenen que estar convivint a Sant Juan Teotihuacán durant un mes, jo crec que en aquest sentit això va ser una experiència significativa, a part que van aprendre alguna cosa d'arqueologia, espero,
van treballar bien i bonito i, bueno, fins avui en dia mantenen l'amistat. I els intercanvis, i alguna parella m'ha sortit, però bueno, això és un altre tema i fora de conferència. Què és el que van voler fer? Obviament, tenint en compte això, els recursos, el temps, la disponibilitat, van dir, anem a excavar alguna cosa que és significatiu arqueològicament, però que a més és a cor als interessos i a les necessitats d'aquests estudiants, no? Que sobretot venen a aprendre. Doncs venim d'universitat, per tant la part formativa té que ser clara i sobretot que sigui un abast d'una cosa, d'un projecte que puguem tancar i podem obrir i podem tancar. I vam dir que res. Primer perquè és una excavació teòricament simple, fer uns pous de sondeig en zones significatives de carrers i acadèmicament relevant, ningú havia excavat carrers a Teotihuacán. En 60 anys d'història d'excavacions més o menys formal, ningú s'havia plantejat excavar els carrers. I a part d'això ens interessava excavar els carrers perquè entre altres coses és un espai en l'interior de les zones de luxe, diguéssim de zona élite, que quan te trobes pintura mural dius, mierda, no podem seguir-li. Perquè implica, doncs, restauradors, un altre tipus de registre i a veure qui és el guapo que trenca una pintura mural d'aquestes característiques i no és supernecessari o és un rescate arqueològic. Con lo qual els carrers, en principi, si sempre havien sigut espais oberts i sempre havien sigut carrers, ens permetia arribar a una part molt interessant, que és a la Roca Mare i entendre el procés d'urbanització de la Ventilla. Perquè clar, quan arribem a un moment, recordin que els he dit que la Ventilla està molt oberta però poc excavada. Per què? Perquè arriba un moment que ens trobem tant de sarau, de la quantitat de materials, d'enterraments o de pintures o de decoració, que si seguim a baix, coses poc acadèmiques, se'ns triplica el pressupost i ens queda problemes molt grossos de conservació. Llavors, bueno, una miqueta aquesta era la idea, no? Bueno, coses perquè veia una mica el volum que suposa un projecte d'aquestes característiques, aquesta no és la part que fèiem nosaltres, Escriptura no tenim, però tenim uns glifos, que tampoc entenem com funcionen, però bueno, algunes idees tenim, propostes de reconstrucció sobre aquests conjunts, pintures que s'hi van sortir en aquest grup de la Ventilla, tornem a lo mateix, és un jaguar con tocado, estupendo, fantàstic, el mateix jaguar amb un senyor que l'acompanya està repetit en un quart com unes 10 vegades, però no tenim cap element que ens permeti identificar com es deia o a quin grup familiar perteneixia. Bueno, aquest és el barri dels artesanos. La lògica és la mateixa, l'orientació la mateixa, els quartos són més petits, no n'hi ha pintura, no n'hi ha elements d'èlit, però n'hi ha molta riquesa de cultura material, sobretot de lapidària de Conxa, en procés de transformació, des de la material bruto fins peces semiacabades o errors trencats que aquesta gent se la col·loca en el seu enterrament. Trobem peces defectuoses, que el senyor no les quiere, però que el que és s'enterra amb aquelles peces sí que se les emporta perquè té un valor. Bueno, més al mapa, uns col·legues d'Hidalgo, un altre dels conjunts, tornem a lo mateix, les pintures motivos aquàticos de fertilitat, però que no ens aclaren més. Bueno, el que vam començar a fer dos projectes, ara sí amb el finançament, no? Ai, que no vull girar-me. Un és l'excavació del carrer Norte, aquest d'aquí, vam fer aquesta part d'aquí, però semblava que és l'entrada d'un altre conjunt, aquest espai d'aquí, i després aquesta punta d'aquí, perquè teòricament pensàvem que sabíem com acabava, però com no ho sabíem, dic, doncs Magda, anem a buscar-la, com acaba aquest conjunt. Bé, aquí l'excavació als principis, tota ben quadriculadeta mona, i el que vam trobar és les diferents fases d'ocupació, com era d'esperar, i sobretot escombraries, els basureros, no? La gent tirava les coses al carrer. També vam trobar, bueno, aquest és un dels, aquesta disposició en les terres estava plena sobretot d'agulles d'os. Vam trobar més d'un centenar d'agulles d'os, d'os humano, de hueso, humano, aprofitant les parts d'allà, com d'animal de gos i de venado. Per què utilitzaven? Bueno, això sempre ho poso d'exemple, dient que sempre tenim la idea dels carrers nets, però que bàsicament els carrers a la Ventilla tenien més la pinta aquesta que deixem després de la terra d'excavació que aquesta imatge bonica, neta i polida, no? Perquè veiem molts elements que ens donava la idea de que la gent caminava, trepitjava,
i allà anava succeint. Elements de les agulles, moltes estan senceres i no utilitzades, el qual ens dona la idea que en tot cas aquest basurero que van tirar les agulles ens estranya que no les reprofitessin. Llavors potser va ser un procés ràpid de transformació del conjunt, d'ampliació del conjunt, que va fer que els que utilitzaven aquestes agulles d'os preferessin tirar-les, perquè s'hi van una altra història o no ho sabem, no? Però sí que trobem elements d'aquesta. Aquest que es va transformar una mica amb el símbol està fora d'escala, però algú té una idea que pot ser? És hueso humano. ¿Vale? Aquesta part de sota és això d'aquí, l'òrbita de l'os. ¿Vale? És un frontal humà. Sabem que era d'una dona. L'os es va coure per treure la carn i es va decorar, fixin, amb una representació d'un jaguar amb un senyor, igual que les pintures que tenim a l'altra punta d'aquest conjunt. I possiblement forma part d'un tocat, de decoració d'un tocat d'aquests que portaven les plomes. El vermell és cinabrio, que és un mineral que utilitzen molt els teotihuacans en particular i els mesoamericans, i que està vinculat a temes, doncs, òbviament, religiosos. No? Què ens va ser també interessant? Doncs una cosa molt tonta, no? Poder identificar el procés de pas de camps de cultiu al primer fenomen urbà en aquesta àrea. La terra que us assenyalaré ara és una terra que està vinculada als camps de cultiu, es veu una de les ondonades de los campos de riego, i a partir d'aquí la urbanització. Això d'aquí és un canal, aquesta és terra de cultiu, aquesta terra negra, aquí baix tenim el tepetate, com li diuen la roca mare, i a partir d'aquí els nivells de pisos que van corresponent a les diferents fases d'ocupació. I això tan tontos que no teníem identificat. Per què? Perquè clar, és que abans comença a sortir-te pintura, comença a sortir-te escalinates, comença a sortir-te coses. Llavors, la possibilitat és que sempre els carrers de la Ventilla en algun moment va ser en espais oberts. I el ser espai obert ens va permetre poder definir aquesta seqüència. Bé, aquestes coses que fem, del que seria el carrer, i bueno, figuretes, gossos, van trobar mostres, les mostres tenien, vam agafar mostres per fer anàlisis polínics i de carpologia de macrorestes, i sí, vam veure que eren restes de camps vinculats al cultiu del blat de moro, que en algun moment, a partir del 250, es va urbanitzar el territori i va construir la primera fase de la Ventilla, la segona i la tercera, que és la que veiem i la que podem visitar. I aquí era canalla, aquí tenim a la tropa, estudiants dels mexicans, els estudiants de l'Autònoma de Barcelona, amb tota una sèrie d'experiències vital que podem escriure un llibre i que més val que no, que això. Bé, una mica el procés d'excavació, i la segona part que vam fer és excavar l'altra cantonada per veure simplement com tancava el conjunt, no? Que també pot semblar una cosa simple, però que ens va permetre identificar que en algun moment els carrers van ser ocupats. O sigui, hi ha un fenomen d'ocupació del carrer i de construcció extramuralla dels conjunts que ho vinculo particularment als inicis dels moments de la crisi de l'estat teotihuacà, que acabaran amb el col·lapse de la ciutat en els 550-600 després de Crist. Una mica el d'això... I ja està. I bueno, aquelles altres coses amb això, no? L'anàlisi dels materials, van aprendre, doncs, això, a encarar els dibuixos, a fer tota la part del registre, classificar aquestes coses passionals que fem en arqueologia. I aquí els tenim. I també, doncs, vam anar a visitar, doncs, l'Institut d'Investigacions Antropològiques de la UNAM, professors de... D'allà els van acollir, van poder participar en seminaris, van tindre que fer els informes, vull dir que diguéssim que vam intentar que a part del tema, diguéssim, de l'aventura en si mateixa, no, que anessin coneixent també el dia a dia
de la recerca arqueològica, que fos pues, això també una experiència vital i entre medio que coneixessin coses d'arqueologia teotihuacana. Una d'elles va fer tesis doctoral amb mi, amb la doctora Solanilla, es va doctorar fa un parell d'anys sobre la temàtica de l'escultura teotihuacana. Varios han seguit al carrer, uns altres es van quedar claríssim que l'arqueologia no era per ells, també forma part del procés de descoberta, però diguéssim que una de les coses que m'agrada pensar és que van propiciar que fos un canvi significatiu a la fi a cap a la generació que ens ve darrere. No? Jo penso que això sí que forma part de l'avance del conocimiento cultural, que això sí que és una part essencial de la feina, en el meu cas, com professora a la universitat. I dicho esto, jo és que m'enrotllo molt, us deixo preguntes, si volen preguntar, bueno, fotos dels dibuixos, els registres, una mica penjols, vestimenta, les agulles i tota la tropa, o part de la tropa. I moltes gràcies. Pensa'm que... Sí. Va.